És una mesura, aquest 1.095.000 euros, que aporta l'Ajuntament de Barcelona i es veu complementat amb 344.000 euros per part de la Generalitat de Catalunya. És per tot l'any i, per tant, de cara al curs que ve, aquests recursos estaran disponibles i això els permetrà també planificar els centres educatius d'acord amb les necessitats. No? Depèn de l'ajut que, que rebin ara i, per tant, ho poden treballar durant aquests, durant aquests mesos. Els criteris també per la distribució d'aquests recursos s'han fet d'acord doncs, amb el nombre de d'alumnat que tenen els diferents centres, però també per la complexitat, és a dir, d'acord amb les necessitats que tenen les pròpies famílies per accedir a aquests materials o no? per la compra de, de llibres.